Dues qüestions per acabar, Juli. Anem a l'estranger. Avui hem vist el president francès Nicolas Sarkozy, per cert, quasi 3 hores de compareixença davant dels periodistes. Curiós. Admetia preguntes. Curiós a la diferència. Sí, suposo que 3 hores de monòleg, no pensen que excepte Fidel Castro ningú siga capaç de fer-ho, no? A veure si és que la dreta francesa és més democràtica que la dreta valenciana. És una hipòtesi, podríem estudiar-la. Apuntem aquesta possibilitat i que la investiguen a partir dels comportaments d'uns i d'altres, que la investiguen. Que al final ja potser tenia raó aquell que va dir que quan un país com França ja fa 230 anys que feu la seva revolució, a partir d'ahir dretes i esquerres són altra cosa. I així potser tenim un senyor que és un demòcrata, encara que tinga comportaments cridaners, com ha sigut la passejada que s'ha fet amb la seva nòvia flamant, i que l'ha feta segurament no només per amor, sinó per a guanyar popularitat, i no li ha eixit bé la cosa, perquè les enquestes d'opinió estaven dient que Sarkozy havia baixat 7 punts en acceptació popular, en popularitat, a causa d'aquesta exhibició, potser una miqueta impúdica, exagerada, de la seva flamant nòvia. I Obama, el personatge, Barack Obama, que pot ser president dels Estats Units. I Hillary Clinton. Jo crec que la qüestió és molt apassionant. A mi de sempre, des de molt crio, m'han interessat molt tot el procés electoral nord-americà, que és modèlic. Modèlic i interessant, modèlic en el sentit de que genera models teòrics molt interessants i després el seguiment també és molt interessant, tot i que a voltes genera pràctiques molt perverses, com aquella de Florida de fa 4 anys, que va donar injustament la presidència dels Estats Units a George Bush contra Al Gore. No, però dic que és interessant perquè els dos partits principals, republicans i demòcrates, per a poder designar qui és el seu candidat final a les eleccions de novembre, han de passar per un procés de primàries que es fa estat per estat, en què els simpatitzants i la població en general voten, els que estan inscrits, poden votar d'entre tots els candidats de cada partit qui és el seu favorit. De manera que al final de tot aquest procés, que dura mesos, cada candidat ha aconseguit un número determinat de delegats per al congrés o la convenció que diuen ells de cada partit, que és el que determina finalment qui és el candidat. I clar, és de veres que al final als Estats Units quasi sempre aconseguís la designació aquell que més diners ha posat, però no sempre. Hi ha gent que se gasta fortunes en publicitat i no aconsegueix alçar un gat del rabo, i en canvi altres persones sense tanta potència econòmica aconsegueixen, perquè tenen aquesta habilitat o tenen aquesta capacitat o tenen aquestes idees, aquest missatge, aconsegueixen la nominació. En aquest cas hi ha dues novetats molt importants. Podíem trobar-nos que el candidat demòcrata segurament per primera volta o és una dona o és un negre. I això és una autèntica revolució. Jo no sé si els Estats Units estan preparats, entre cometes, per a tindre un president negre o un president que siga dona. Preparats segur que ho estan. El que vull dir en això és que no sé si va a tindre més vots un candidat negre o una candidata dona, demòcrates, que un republicà blanc i conservador, segurament ultraconservador fins i tot, que apel·le als valors més tradicionals. És massa revolució que una dona siga presidenta? És massa revolució que un negre siga president? El procés promet ser apassionant i ja sabem que el primer dimarts, després del primer dilluns de novembre d'enguany, tindrem la solució. Com passa el temps, Juli, fa no res, sembla que fa no res, va ser quan reelegiren a George Bush, enfront de Kerry, que tot pintava que anava a guanyar Kerry i al final la reacció... Clar, he dit... No, has dit bé, Al Gore va ser la primera... Va ser fa 4 anys, fa 8 anys, i John Kerry va ser fa 4 anys. No, però ho havies dit bé perquè estava referint a la primera elecció. La segona elecció va ser més o menys neta, no? Afortunadament, els americans tenen una cosa bona en aquest sentit, i és la limitació a 2 mandats. Que això ens estalvia... Ens impedeix tindre algun tercer mandat bo d'algun president, però ens estalvia els tercers mandats de presidents insuportables. Que no està en la llei, per cert, que és un costum. És un costum. Roosevelt se'l va saltar. Que si algú se'l saltara ara, rebria el càstig de la població, perquè està molt ben assentat. En tot cas, avui estem
estaven primàries en el segon estat d'aquest llarg procés electoral, ja que caucus a Iowa la setmana passada, avui hi ha primàries a New Hampshire, és un estat de Nova Anglaterra, de majoria catòlica i majoria demòcrata, són estats de la costa atlàntica, i on hi ha molta presència de vot progressista, i hem de veure què passa. Pareixia que Hillary Clinton tenia guanyada la majoria en l'estat i les últimes enquestes ja donaven l'avantatge suficient de Barack Obama, candidat negre en un món blanc. Va ser curiós el procés, va ser interessant. Procés curiós, procés espectacular també, perquè donen ganes d'anar-te'n als Estats Units a participar ja des del primer dia. És que en realitat ells elegeixen el nostre president i nosaltres no podem votar, perquè inevitablement el president dels Estats Units és una miqueta el president del món, encara que no tenim dret a vot, i hauria de deixar-nos votar alguna volta, perquè tot el que faci el nou president nord-americà va repercutir en les nostres vides, directa o indirectament, i no poc. I la prova està en que aquests 8 anys de Bush, que acabarà en gener del 2008 el seu segon i últim mandat, han sigut, no hi ha més que recordar-ho, començaren en el 2001 amb l'11 de setembre, l'atac de Bin Laden, i a partir d'ahir se desencadenà una ofensiva contra el terrorisme que diuen ells, que ha maldat mig món, sobretot el món islàmic. No està el món millor que estava quan Bush arribà al poder, i això és una cosa que a pesar de la reelecció tindrà que dur en la seva consciència, i la història no farà falta esperar molts anys a que el jutgi, jo crec que està ja ben jutjat per la història. Desastres com el d'Iraq, el no haver aconseguit, al contrari, haver empitjorat la situació en Palestina i Israel, i tindre Afganistan en una situació també enquistada de violència, no són